El Club Natació Terrassa no ha pogut amb el totpoderós Atlètic Barceloneta en partit corresponent a la setena jornada i ha caigut per un contundent 9-16. Els de Dida Covacho han resistit bé el primer període, però el potencial mariner s'ha fet evident a partir del segon i un parcial d'1-6 ha dictat sentència, sumant així la segona derrota a la Lliga. Ha estat un inici prou igualat, amb un quadre garenc que ha neutralitzat cada avantatge del seu rival amb les dianes de Ricard Alarcón i Adrià Delgado, i s'ha arribat amb 4-5 al final del primer quart. Però en el segon, la resistència local no ha tingut continuïtat. El Barceloneta s'ha exhibit en atac i ha marxat al descans amb un favorable 5-11. A la represa, el ritme ofensiu no ha baixat i Pol, màxim anotador del partit amb 7 dianes, ha seguit marcant les diferències per a un Barceloneta que ha controlat en tot moment el partit. Al final el que vull, independentment del resultat, amb tots els partits és competir. Jo crec que avui l'equip, potser la segona part hem baixat una miqueta els braços, sobretot ja ho havíem parlat això de que els hem de frenar els seus inicis de les quatre parts, és que és una apassionadora el Barceloneta. Canvia, tenen dos equips, canvien de 6-6, a sobre nosaltres aquest any no. Ells tenen jugadors que avui deuen haver jugat dos parts i els meus han jugat 3.5 i alguns 4, o sigui, imagina't, no? Aleshores, el que és important és això, que sobretot que competim i que sapiguem que competim. Jo crec que avui, dintre del resultat de tot, perquè clar, sembla que estiguem dient que ha anat bé i no ha anat bé, al final hem perdut 16-9, com a mínim hem tingut aquell punt de competitivitat. Dimecres, el Terrassa rep el Canoe a partir de 2:15 de la tarda, en partit corresponent a la cinquena jornada.